S'han trobat els alcaldes de Cardedeu, Cànoves, Sant Antoni de Vilamajor i Sant Pere de Vilamajor per signar el conveni que permetrà interactuar els taxis dels diferents municipis amb total llibertat. El que es busca amb tot això és donar millor servei i que en pugui sortir tothom beneficiat. Així doncs, parlem de 18 taxis que donaran servei entre els 4 municipis. S'espera que més endavant s'hi afegirà Llinars i La Roca, que també han estat convidats per l'ocasió, però que de moment han decidit deixar-ho per més endavant. Fa temps que el que busquem per donar més bon servei a tota la gent de per aquí és ajuntar, unir els taxistes dels pobles de les Rodalies. Amb quin objectiu? Doncs que puguin compartir serveis. Comencem amb els dos vilamajors, Sant Antoni, Sant Pere, Cànoves i Cardedeu. I evidentment estan convidats a sumar-s'hi Llinars i La Roca. Un exemple de què suposarà això. Ara imagina't tu la casa més propera del Fou, però és Sant Antoni Vilamajor. Fins ara, legalment, havia de demanar un taxi a Sant Antoni. A partir d'ara, també hi podrà anar un taxi de Cardedeu. O, per exemple, algú de Cardedeu que, pel que sigui, va a Sant Antoni a fer una gestió i vol tornar amb taxi. Doncs serà molt fàcil. Si el seu taxista de Cardedeu vol que vingui, doncs pot venir. És una àrea unificada que ja existeix en altres llocs. O sigui, això es fa entre pobles veïns, que hi ha molt trànsit d'un poble a un altre, que es comparteixen serveis, que es comparteix el anar a comprar, i això facilita el trànsit de persones de les que es desplacen amb taxi. En els propers dies, a la que ens vingui el permís de la direcció del Servei Territorial de Transports, ja podrà començar. De fet, en el moment que signem, des d'avui mateix, els nostres taxistes ja poden compartir àrees. Si veiem que té sentit fer la inversió d'una centraleta o d'una emissora, ho farem. Però de moment comencem compartint serveis i compartint espais. I evitant que quan algú de casa nostra fa un servei o algú d'una altra casa fa un servei a casa nostra, doncs que hi hagin problemes i dificultats que ningú vol. En aquests moments hem d'obrir que la gent es guanyi la vida, tothom. Fa temps que es busca mancomunar alguns dels serveis dels pobles del voltant. S'ha començat amb una entesa al sector del taxi i s'espera anar-ho ampliant a d'altres sectors.